El projecte tracta sobre la mort de la meva mare, que va morir el 2008, i aquest projecte el vaig fer el 2014. Aleshores, jo vivia sola amb la meva mare en una casa a Barcelona i quan la meva mare va morir em vaig quedar amb tot el que hi havia en aquella casa, amb tots els objectes. I aleshores vaig pensar que una bona manera de fer un llibre sobre la meva mare era fer un llibre de tots els objectes que hi hagués a la casa. Amb la càmera el que podia fer era bodegons de tots els objectes que tenia per allà, que d'alguna manera no podria tenir amb mi per sempre, però que tampoc volia llançar, però quan vaig tenir tots aquests objectes, aquestes fotos dels objectes fets, vaig veure que faltava com el factor humà. Aleshores vaig fer retrats de totes les persones importants de la vida de la meva mare, amics, familiars, i vaig incloure també documents d'arxiu, ja fossin cartes seves, carnets, fotos que havia fet ella, o sigui, documents que d'alguna manera tenien la seva empremta. El llibre es diu Mimosa Bloom perquè a la casa aquesta on vivia amb la meva mare hi havia una mimosa que era molt i molt gran. Estava molt torta. La teníem lligada amb una corda, com perquè no acabés de caure, no? I quan la meva mare va morir, al cap de poc temps, casualment, la mimosa va acabar de cedir i el jardí, pati que hi havia a casa es va quedar sense la mimosa, no? Aleshores, doncs, la mimosa, que era com la característica d'aquella casa, que és a més un arbre que floreix a l'hivern, no? Que té aquesta olor tan característica, que té aquest nom també, no? De mimosa, que és una que porta molt a les cures, a la mare, no? Doncs em va semblar que era un bon títol pel projecte.